Doncs estem amb el Jordi Casas, a la Sant Cugat Experience, que no sé si és la fira que més t'agrada, tu. No, a mi és que no em diu res, aquesta fira. Vull dir, jo no sóc gens consumista, me l'he trobada, perquè venia de pas. Jo el que he anat és a menjar-me un bacallà al pil-pil i a fotre'm un whisky, vull dir que no. A mi el Sant Cugat Experience, com a tal, em deixa indiferent. Has passat i ja està. Sí, estic aquí com podria estar a Castellfruit de la Roca, vull dir, no. No és un tema que m'apassioni. Saps que nosaltres estem impulsant un mitjà de comunicació, sí. Però abans volia preguntar-te sobre els mitjans de comunicació que ja existeixen a Sant Cugat. Sí. Què penses de la situació mediàtica de la ciutat? Home, jo crec que és una situació molt monolítica, no? Molt compacta, i crec que tot el que sigui donar-li pluralitat, diversitat i aportar nous punts de vista és positiu, sense cap mena de dubte. I per tant, que el Cugatenc sigui un projecte que ara apareixerà a Sant Cugat, és positiu. Sí, és positiu i té tot el meu suport, sí. Doncs moltes gràcies, Jordi. De res. Bueno, doncs suport al Cugatenc i molts anys de vida i que triomfeu, que és el que ens convé a tots els santcugatencs i santcugatenques. Vale? Uh-huh.